quan tu llegeixes t'emociones, moltes vegades. Quan llegeixes i t'emocions et transforma. Crec en el poder transformador de qualsevol manifestació artística. La literatura cohesiona i, per tant, ens ajuda a formar part d'una comunitat. No hem d'oblidar la part lúdica de la literatura. També entendre a l'art i la literatura com aquell refugi segur que està sempre allà. Les lectures tracten totes aquestes passions, sentiments, emocions que són humanes, de les quals no podem escapar. I això també és salut emocional, no? De veure que no ets únic en el món, que allò que et passa, doncs que és compartit, no? Que és compartit. Com podem contribuir a millorar el benestar emocional d'infants i joves amb la literatura i la lectura en català? És bàsic tenir un lloc on anar a buscar llibres. Per tant, jo crec que tant centres d'educació primària com de secundària han de tenir una biblioteca escolar d'accés lliure. Els llibres poden canviar la vida, evidentíssimament. Els llibres com un artefacte de canvi de vida i de catapulta cap al que és el més desconegut, però que sempre és millor. Aquest premi l'hem atorgat a un projecte que es diu Literatura't, un podcast de píndoles literàries, i és de la Raquel Casas i la Lídia Gázquez. Lliure el premi Manuel Jiménez, vicerector d'Aliances Comunicat i Cultura del Bosc. Sisplau. I ens veiem al proper Literatura't. Fins aviat. Molt bé.